L'objectiu d'aquest vídeo tutorial és poder-vos guiar en la instal·lació del vostre programari de la SmartBoard. Si veieu aquí a la pàgina principal del Moodle, tenim un bloc d'enllaços i aquí està la possibilitat de fer clic per accedir a la pàgina de descàrregues del programari. El primer que haurem de fer és seleccionar quin és el nostre sistema operatiu i agafar la versió més moderna, en el meu cas seria Windows. Llavors, un cop fet això, s'obre una altra pàgina i en aquesta pàgina el que hem de demanar és que volem fer la descàrrega i llavors es demana un seguit de dades personals. Hem d'omplir necessàriament aquestes dades i un cop estan completes, doncs llavors fem clic a iniciar la descàrrega i es descarrega el document. Jo vaig ràpidament a posar aquesta informació, entretant aturaré una miqueta la gravació. Bé, un cop complimentades totes les dades, farem clic aquí i llavors s'iniciarà la descàrrega. Ens sortirà una finestra emergent i aquí direm que sí que volem deixar al nostre ordinador aquest fitxer. Després el que ve és el de sempre, agafem aquest fitxer que l'haurà deixat a la carpeta baixades i d'aquí doncs fem la instal·lació, anem dient que sí, anem dient que acceptem. Quan està la descàrrega completa, veieu, aquí tenim el fitxer ja deixat, llavors des d'aquí és qüestió d'obrir-ho i d'anar instal·lant anar dient que sí a totes les finestres. És important que quan arribeu a la finestra d'idioma, doncs digueu que voleu l'espanyol, que surt per defecte, però també el català i si voleu doncs l'anglès, perquè així tindrem diferents possibilitats de configurar l'idioma en el qual es parla la PDI i el que és encara més important, també l'idioma en el qual reconeix l'escriptura que fem sobre la pissarra. Molt bé, això seria tot.